Em dic Anna Montesell i Ponsola, soc arquitecta, però a les meves estones lliures doncs faig joieria, festes de joieria. De tot, dibuixo molt a mà, vull dir que també és una cosa que m'han ensenyat com a la carrera que he estudiat, no? I a partir de la idea que intento que vagi evolucionant molt, no? Llavors, del mateix dibuix hi ha molts esbossos, molts cops el passo a l'ordinador, a algun programa informàtic, i a partir d'aquí doncs, el tallo, la tallo, la peça, o a vegades també les tallo a làser, però sempre acabo jo fent tot el procés de soldar, d'acabar tota la peça. Faig joies que són molt geomètriques, no? Utilitzant doncs, molt que són que serien no sé, cercles o coses molt rectangulars, i a partir d'aquí les perforo, els hi dono volum, les gravo, depèn del que m'interessa, però sempre és tot amb molta forma geomètrica, no coses amb molta filigrana. A mi sempre m'ha agradat molt saber coses noves, sempre és constant, saber investigar sobre algun tema i així, i a mi el que m'aporta és una altra manera de donar doncs, forma, volum i textures a les idees que tinc, no? És una altra manera. A mi a l'escola d'arquitectura m'han ensenyat com a desenvolupar una idea i al final és un edifici o un espai, i en canvi aquí és una cosa com molt més petita, molt més concreta, no? I trobo que és una altra manera, una altra vessant del que a mi m'han ensenyat, no?